Hola, soc la Carla, alumna de segon d'EBAT del Col·legi Medina Sagrat Cor de Tarragona i ara us faré una presentació del meu treball de recerca. Aquest treball té com a principal objectiu determinar si existeix una diferència entre talla dins de la mateixa talla entre les marques comercials més populars pels adolescents, a més d'aprofundir sobre els efectes que causa el tallatge i la possible relació de la discordància entre talla amb els trastorns alimentaris. Salut a terme una anàlisi morfològica amb la qual es desenvolupa una caracterització del tallatge. S'ha obtingut l'opinió dels adolescents sobre els seus cossos i els coneixements d'un psicòleg han ajudat a contrastar els resultats. Com a resultat de la implementació d'aquesta metodologia, la qual inclou taules de dades, gràfics estrets a les enquestes i una entrevista amb un expert, s'observa una considerable desproporció del tallatge de samarretes i pantalons entre les marques comercials i també una major incidència de dones a l'hora de sentir-se malament amb els seus cossos. Finalment, les conclusions d'aquest treball mostren que la diferència dins del mateix tallatge de les marques comercials és major a la roba de les dones i que tant els factors socials com la moda poden justificar la freqüència més elevada a l'hora de patir un trastorn de la conducta alimentària en el gènere femení. Altres conclusions són que el tallatge pot condicionar la marca comercial on anar a comprar roba, que totes les marques seleccionades no hi ha establert un patró que indiqui les mesures i que la variabilitat de les mesures pot tenir una influència en l'autoestima o en l'aparició d'inseguretats per culpa de percepcions errònies. Per acabar, finalment, els aprenentatges adquirits són, per exemple, com dur a terme una investigació, sobretot com fer un treball de camp, i també com poder resoldre diverses situacions on no s'han disposat de les suficients dades i aleshores poder plantejar el treball i buscar altres solucions o maneres alternatives per poder tenir els resultats.